Hola, amigues i amics. Vaig a explicar-vos el contingut del curs de valencià apte més C1 en línia. Veieu, jo soc Vicenç Torres i ja tinc el curs, tinc ací el meu compte per a poder tancar la sessió. Si vos ja heu pagat el curs i si vos ha facilitat el codi, doncs ja entraríeu ací. I què és el que vos trobaríeu? Doncs vos trobaríeu en l'apartat de les lliçons, que estan les 12 lliçons per a poder treballar. L'apartat de referència trobareu l'explicació del contingut del nivell C1 del marc europeu comú de referència per a les llengües, el descriptor global del nivell, els objectius per àrees, els continguts temàtics i comunicatius, els continguts lingüístics i un apartat del portfolio europeu de les llengües. Una xicota explicació de què és el portfolio europeu de les llengües, l'accés a la pàgina oficial del Ministeri per a poder omplir el portfolio europeu de les llengües, no només de valencià, sinó de qualsevol altra llengua que tingueu coneixements, molts, pocs o els que siguen, i després quines són les capacitats en cadascuna de les habilitats, no? De llegir, de conversar, d'escriure, que considera el marc comú europeu que s'ha de tindre en el nivell C1 per a una llengua. Les que ja teniu, pot ser que alguna ja la tingueu, les que encara no teniu, i la resta que, evidentment, si no les teniu i no les esteu treballant, doncs han de ser l'objectiu. Després tenim un tercer apartat on anireu veient el progrés, els resultats que aneu obtenint del curs. Així, com a mostra, nosaltres hem estat treballant 5 hores i 59 minuts, perquè ho veieu, com funciona el curs, és a dir, que hem estat treballant hem treballat un 14% del curs. I un últim apartat de missatgeria. Com a mostra també us hem posat un missatge enviat, primer text, un missatge rebut, correcció de la redacció, resposta al primer missatge. Si volem contestar a aquest missatge, faríem clic en respondre i contestaríem. Si volem iniciar un missatge nou, doncs farem clic en nou missatge, escrivim l'assumpte, escrivim el text i l'enviem. Tan senzill com això. En l'apartat de les lliçons, què és el que ens trobarem? A més de les 12 lliçons, que podem anar de la 1 a la 2, a la que siga, anem a veure la 1, que és la que tenim més treballada. La primera cosa que observareu és que, com que ja tenim coses fetes, hi ha coses en verd i coses en roig. Si estan en roig, alguna cosa ens està indicant. Per exemple, aquesta activitat, fixeu-vos. És un text que havíem de llegir i havíem de buscar els fragments que faltaven. Què passa? Que només hem obtingut un 14%. Malament. Hauríem de tornar a fer l'activitat. Aquesta altra activitat és una activitat simplement de lectura. Hem passat per ella, l'hem llegida i ja ens la marca com a que la tenim feta. Aquesta altra activitat és una activitat d'escriptura. Si tenim una opció A, un text que hem d'escriure, que l'hem escrit i l'hem enviat a la tutora. Així tenim una altra d'escriptura, que passa el mateix, i així tenim una altra d'escriptura que veieu que no està marcada. No està marcada perquè la tenim buida. Així hauríem d'escriure el resum en 370 i 190 paraules del text que tenim així i enviar-li a la tutora si hem optat per l'opció de curs tutoritzat. Si heu optat per aquesta opció, tindreu accés a 75 redaccions, 75 textos, que seran corregits per la tutora. No obstant això, els que no accediu a aquest curs i els que accediu també, teniu sempre la resposta model feta per nosaltres perquè vos feu un poc la idea de com hauria de ser el vostre text. Apartat d'estructures lingüístiques, com veieu, si tenim un exercici, que el tenim prou bé, tenim un 81%, i marcat en roig els 3 errors que hem comès. Aquest altre exercici, que té un 55%, doncs està una miqueta més fluixet.
com estava una miqueta més fluixet, és perquè no l'hem acabat, l'hem deixat ahir i ens està dient que tenim un 55%. Mentre no passem del 60%, no passarà a estar en color verd. Per tant, atenció, és important que els fem ben fets, el millor possible. Per exemple, este 89%. Molt bé, aquest exercici està molt ben fet. Així tenim un altre tipus d'exercici. Tenim un exercici que és un àudio. Fem clic en l'àudio, l'escoltem tot l'àudio i contestem les preguntes que tenim així i fem com la resta. Veiem si l'hem fet bé o si l'hem fet malament. En l'apartat de repassem, fixeu-vos, també tenim diferents tipus d'exercicis. Així tenim un exercici que diu que només ens en falten 2. Així tenim un altre exercici que el tenim molt ben fet. Com veieu, tenim al 90%, tenim un error que fins i tot podrem corregir i un altre error que també podrem corregir i fer-lo millor. D'acord? Així, com veieu, tenim una altra icona. Aquesta icona què vol dir? Que tenim un vídeo. Tenim un vídeo, una entrevista a Ferran Ramon Cortés en Canal 9 i hem de fer un resum de 150 paraules. També l'espai per enviar-li al tutor o a la tutora si tenim el curs tutoritzat. Que acabem una lliçó o volem passar-ne una altra, no passa res, anem a la lliçó següent i com veieu així també tenim algunes coses treballades, algunes al 29%, algunes ja les tenim també enviades, així tenim també un altre d'àudio com hem vist abans, un exercici que tenim a 0, este de dubtes i vacil·lacions i errors habituals no l'hem vist encara, este d'apartat de literatura tampoc, etc. I això seria, bàsicament, el curs per a que vos feu una idea de quins són els continguts que vos aneu a trobar en el curs de valencià apte més C1. Espero que vos hagi agradat, que us matriculeu i per als que el feu, per a que feu el curs sencer, que resulteu aptes en les proves oficials en la que siga, per la que hàgiu optat, si heu optat per la Junta Qualificadora o per les escoles oficials d'idiomes o per la de les universitats, la de la Siacova, doncs això seria el nostre objectiu, que vosaltres sigueu aptes. Molt bé, amics, amigues i amics, això és tot. Fins la pròxima. Adeu.